Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes a Veus que acompanyen el videopodcast, que pretén ser un espai de conversa, de reflexió sobre molts aspectes del tercer sector. I avui parlarem d'acolliment familiar. És el mateix que l'adopció? Doncs per respondre a aquests dubtes que ens puguin sorgir, precisament hem convidat la Susana Moreno, que ella és directora del Servei d'Acolliment i Famílies de la Fundació Infància i Família a Girona. Hola, bon dia. Benvinguda. I també tenim l'Eva Colomer, que és mare de família d'acollida. Hola, bon dia. Susana, aclarim, en què consisteix l'acolliment familiar? Doncs mira, l'acolliment familiar és una mesura de protecció que dona resposta a una situació de màxima vulnerabilitat d'aquells infants que es troben en famílies que per algun motiu no es poden fer càrrec d'ells. Perquè presenten una situació personal i social que no facilita el desenvolupament integral dels seus fills. Llavors, d'alguna manera, a nivell governamental i a nivell social s'ha de poder donar resposta a aquesta necessitat, perquè qualsevol infant actualment és un dret el poder viure amb la seva pròpia família o en una família aliena, poder viure, créixer i desenvolupar-se. Llavors, l'acolliment familiar donaria resposta a aquesta necessitat, no? A través de l'acolliment, les famílies obren les portes a aquests infants i poden fer aquest acompanyament. Un acompanyament que el que farà és donar un ambient segur, afectiu i sobretot d'incondicionalitat. Però hi ha diferents tipus d'acolliment familiar. Sí. Tenim 5 tipus d'acolliment familiar. El primer acolliment és el d'urgència i diagnòstic, que està orientat a infants amb edats compreses entre els 0 i 6 anys, sobretot pensant en donar una resposta immediata, perquè són infants que han de ser protegits immediatament i retirats de la seva família. Llavors necessitem famílies que puguin acollir aquests infants per evitar que entrin en una institució o servei de centre d'acollida. Per tant, aquestes famílies entenc que han d'estar disponibles les 24 hores, els 365 dies l'any, Sí. El que es demana sobretot és que en la família hi hagi que presenti la seva sol·licitud un dels membres, acollidors o dels membres tinguin aquesta disposició 24/7. N'hi ha més, Sí. Després, com he dit, l'acolliment d'urgències serveix per fer l'estudi de la família biològica. Aquest acolliment d'urgència només ha de durar, en principi, el que marca la llei, 6 mesos. Durant aquests 6 mesos hi ha un equip tècnic, que són els EAIAs, que fan l'estudi de les famílies d'origen, per poder veure quina serà la millor alternativa per a aquest infant, o la sortida més viable, no? Segons les necessitats de l'infant i segons l'evolució d'aquesta família. Jo, en el meu cas, nosaltres som família d'acollida d'urgència, i el que fem és això, de seguida que ens truquen que un infant ha hagut de ser retirat de la seva família, doncs si estem disposats a acollir en aquell moment, doncs acudim a Infants i Família i acollim el nen aquest a casa. Clar, Eva, digues, Susana. No, que volia dir, perquè per poder explicar els diferents acolliments cal parlar d'aquest acolliment d'urgència, perquè un cop es resol la millor mesura per a aquest infant, llavors podem tenir diferents sortides. Una és la de retorn amb la seva família d'origen o continuar amb un acolliment, perquè es necessita poder continuar treballant amb la família d'origen. Per tant, Eva, tu ets mare d'acollida des de l'any 2020, et va coincidir en plena pandèmia. Sí, gairebé, sí. Nosaltres feia molts anys que ens ho estàvem plantejant i quan realment ens vam decidir a fer el primer pas, a posar-nos en contacte amb la ICIF d'Infants i Família, era el febrer del 2020, 15 dies després de fer la primera entrevista, ens van tancar tots a casa i vam tenir molt temps per reflexionar si realment ho volíem ser o no, tot i que ho teníem força clar. Sí, vam començar el procés en plena pandèmia. Però tu tenies una feina professionalment, que ara no sé si l'has hagut de deixar. Sí, jo sóc educadora infantil, llavors estava treballant a l'Escola Bressol Municipal de Torroella de Montgrí i feia molt temps que teníem ganes de ser família d'acollida, perquè en el nostre entorn, a Torroella hi ha moltes famílies d'acollida, els nostres veïns també són família d'acollida, i era una cosa que teníem com molt present en el nostre dia a dia.
Llavors a l'escola també, jo havia tingut molts infants a les aules i era una coseta que ens cridava sempre l'atenció i dèiem, ostres, ho hauríem de fer, però en aquell moment nosaltres teníem els fills petits, llavors vam prioritzar la criança dels nostres fills, deixar la feina també era com una mica, ostres, ens hem de pensar bé això, i al final vam dir, doncs vinga, som-hi, no? I ens hi posem i a veure què passa. I jo vaig agafar una excedència de l'escola perquè la intenció era fer urgència i diagnòstic. I llavors, com que ens van demanar una dedicació exclusiva, vam dir, doncs, bueno, deixo la feina, m'agafo una excedència i comencem tot el procés. I des de, mira, d'això fa, doncs, 5 anys i mig gairebé. Vam començar el procés al febrer del 2020 i al setembre del 2020 ja teníem el primer infant acollit a casa. Ostres, però entenc que t'has de preparar perquè tu vens d'educació infantil i potser estàs més avesada amb el tracte de menors i sobretot en situacions de més vulnerabilitat, però com és aquesta situació que et vingui un infant, que saps perfectament que és molt temporal, que de vegades són dies, són setmanes, de vegades no sé si es poden allargar anys, i tu estàs preparada emocionalment? Quan et planteges de fer un acolliment, hi ha uns punts que has de tenir molt clars i ho has de tenir com molt present, no? Primer de tot, aquest infant que t'arriba a casa no és un infant teu, o sigui, no és teu ni és per tu. Tu únicament ets la peça d'aquest engranatge, no? Has de tenir molt clar que aquest nen arribarà un dia, no saps quan marxarà, poden trigar mesos, poden trigar anys, tot i ser d'urgència, hi ha urgències que s'allarguen moltíssim i passen de l'any. Llavors tu has d'estar molt preparat per donar tot el que aquest nen necessita fins que ho necessiti. Un cop s'ha resolt la situació, com explicava la Susana, d'aquest infant, llavors has d'estar molt preparat mentalment i emocionalment i de totes bandes, que també plores el dia que marxa perquè et queda, ostres, et queda un buit. Però si mires enrere i veus l'evolució que ha pogut fer aquest infant des del dia que va arribar a casa teva fins al dia que ha marxat, li has donat tot l'amor que has pogut, tot el que necessitava i una fortalesa que aquest petit, no, aquesta personeta s'emporta dins i que l'ajudarà en el seu dia a dia a anar-se adaptant doncs, a el que la vida li vagi portant. I una altra realitat, no? Més enllà de la que ell coneix, en aquest cas, de dir, la meva realitat no és... Vull dir que n'hi ha d'altres, no? Sí. Parlàvem, Susana, ara ens estava explicant l'Eva, precisament, no? Que tot això hi ha un procés, hi ha una sèrie d'entrevistes, hi ha una disposició també de la família, però entenc que això també s'ha de regular d'alguna manera. Segur que hi ha alguns aspectes indispensables que hàgiu de tenir en compte a l'hora de facilitar aquesta família d'acollida. Sí, això ho tenim regulat a través de l'ICA, que és l'Institut Català d'Acolliment i de l'Adopció d'aquí, i llavors els primers requisits que et demanen per poder fer la sol·licitud com a família acollidora és tenir més de 25 anys, tenir les condicions físiques i psicològiques adients per poder atendre un infant. Això es demostra a través d'un informe mèdic que tu has d'adjuntar aquesta sol·licitud, i en la mateixa sol·licitud has de poder aportar també certificat de penals i el certificat negatiu de delictes sexuals, no? A partir d'aquí, les famílies fan aquesta sol·licitud i l'ICA ens avisa, ens fa una notificació dient ja podeu valorar la Eva i en Joan, com va passar amb ells. Llavors, quan arriba l'AICIF, normalment aquesta valoració consta de 3-4 entrevistes, visita a domicili i un curs de formació específica per famílies acollidores. Clar, i què els hi demaneu en aquest curs? En les entrevistes, perquè primer són les entrevistes, sobretot mirem molt el perfil, tant individual com a nivell de familiar, de la gestió familiar. Els trets de personalitat, l'empatia, com bé parlàvem, l'estil educatiu, si tenen flexibilitat, com també treballar els orígens, si seran capaços de poder acompanyar aquests orígens i acceptar aquesta família d'origen, que és molt important. Sobretot aquest aspecte. I el seu oferiment, el motiu de l'oferiment, perquè és important també tenir-lo en compte, quin és el motiu de l'oferiment. Sí, jo penso que per ser família d'acollida has de tenir moltes ganes, has d'estar disposat a moltes coses, però també el que deia la Susana, has de tenir molta empatia i tenir en compte que aquella personeta que t'ha arribat a casa té una família al darrere, perquè una de les diferències amb l'adopció és aquesta, que tu quan aculls un infant, aquest infant no trenca amb la seva família biològica,
La majoria tenen visites cada setmana o cada 15 dies, tu els has d'acompanyar a aquesta visita. Nosaltres no tenim contacte normalment amb la família biològica, això ho fan les tècniques de la ICIF, però sí que aquest nen, si és un nadó, potser no t'expressa massa, bueno, no t'expressa gaire res. Sí que expressa, eh? Bueno, expressa, però expressa plorant, amb malestar, amb neguit, i dius, ara, i això què li ha passat, d'on li ha sortit? Clar. Però quan tens a casa un infant de 3, 4, 5, 6, 7 anys, després de la visita a vegades t'expliquen coses o es fa comentaris i penses, ostres, però bueno, és la seva altra realitat i l'has de respectar al màxim, perquè no és ni una competició, ni pots jutjar, ni pots... Tu estàs aquí per fer la teva feina, que és acollir i donar al màxim a l'infant que tens a casa, i la seva família biològica, doncs bueno, també hi és, també fa les seves actuacions i les seves... I és un dia a dia, és un equilibri que tu l'has d'anar mantenint perquè aquest infant estigui bé i pateixi el mínim possible. I sí que és veritat que no només durant el procés de valoració, el curs de formació serveix també per poder aportar coneixements a les famílies, perquè al final han de ser expertes de neurodesenvolupament d'un infant i el que comporta que un infant visqui en situacions de negligència i de vulnerabilitat, no? Llavors han de ser famílies molt sensibles al trauma, molt sensibles al que és la vinculació, el que suposa no haver pogut tenir una figura parental o parental estable i segura en la seva vida, i que això ho obtindran a través de la família acollidora. Llavors no és només la formació durant la valoració, sinó durant els anys que formen part d'aquest projecte d'acolliment que des del nostre servei, les tècniques que són educadores socials, treballadores socials i psicòlogues, acompanyem. Intentem fer trobades, formacions i el nostre acompanyament del dia a dia en l'acolliment. Clar. Eva, has fet referència a l'adopció i, de fet, hem començat també el videopodcast fent referència. Hi ha persones que potser ho tenen molt clar, la diferència entre família d'acollida i adopció, però tu dius que constantment t'estan preguntant... De vegades sí, ens hem trobat algun cas de dir ai, així no l'heu adoptat o l'heu adoptat, o com funciona això, no? Més clar, són nens que van a l'escola, van a llocs i no porten els teus cognoms, que això però hi ha famílies que és molt important el tema dels cognoms, quan al final són només 2 cognoms, no? I llavors has d'explicar moltes vegades, no, és que no l'hem adoptat, aquest nen és a casa perquè nosaltres som família d'acollida. Nosaltres, a més de fer urgències, o sigui, vam començar fent només urgències, i llavors un dels infants que vam tenir d'urgència, la resolució que es va prendre per ell no va acabar de funcionar, i aquest nen ha tornat a casa, ja fa 2 anys i mig que torna a ser a casa nostra, amb un acolliment permanent. Llavors aquest nen, molta gent sí que es pensa en algun moment que l'hem adoptat, però no és una adopció, és un acolliment fins que ell tingui 18 anys, deixi d'estar tutelat i llavors ell decidirà, quan sigui major d'edat, què vol fer, si es vol quedar a casa, si vol marxar, ell serà lliure de decidir. I molta gent sí que et pregunta això. Així, no l'heu adoptat? Doncs no, és un acolliment. La diferència és aquesta. No portarà mai els nostres cognoms, ell té una família biològica amb qui fa visites quan li toca i simplement és el nostre fill. És el nostre fill d'acollida. I a vegades potser el canvi, el dubte de la gent és aquest, perquè sembla que si l'adoptes és més teu que si l'aculls. I al final un nen no és teu, ni l'adoptes, ni l'aculls, ni el tens tu, ni el pareixes, no? Vull dir que els fills cadascú és d'ell mateix, no? Sí, al final ja va bé que li vagi parlant de l'acolliment permanent, perquè és l'acolliment que dona sortida a aquells infants que a les famílies finalment es veu que no hi ha una recuperabilitat i que sí o sí s'han de mantenir en una família acollidora fins a la majoria d'edat. Això no vol dir que abans de la majoria d'edat es pugui donar un canvi. Això o sigui que vosaltres en qualsevol moment, Eva, us poden venir i us poden dir el nen torna als orígens. Sí, és fins a la majoria d'edat i l'històric, el que tenim d'històric a través dels acolliments permanents és que els infants joves es mantenen en la família acollidora i mantenint la relació amb la seva família d'origen. I això és important. I en quant a l'adopció, la diferència és aquesta, és el trencament de vincles, actualment. Que els infants en acolliment creixen amb la seva història de vida i poden construir la seva identitat des d'aquesta història de vida, que és molt necessària, i els infants adoptats no, en aquest cas. És un trencament de vincles i aquesta part històrica no la tenen. Hi ha altres tipus d'acolliment? L'acolliment simple, que és l'acolliment de curta durada, que es diu,
que és un acolliment que està pensat quan hi ha certa recuperabilitat de la família. Llavors la família té 2 anys, per dir-ho d'alguna manera, per demostrar a través d'un pla de treball que pot recuperar capacitats parentals, un entorn adequat, personal i social, no? Per poder atendre el seu fill. Llavors, passat aquests 2 anys, es torna a mirar quina és la situació i veure si pot retornar o no. Si no pogués retornar amb la família d'origen, passaria a un acolliment permanent o en segons quins casos podia passar a un preadoptiu o una adopció, quan ja es veu que no hi hagués recuperabilitat. Clar. I aquest acolliment familiar es pot fer també dins la família, entenc, no? Sí, perquè el dret de l'infant, com hem dit al principi, és viure en família, ja sigui la seva pròpia o una aliena. I el primer, el que diu la llei i el que s'ha de fer és mirar al voltant de la família d'origen d'aquell infant si hi hauria algun familiar disposat a fer aquest acolliment i que reunís també les condicions adequades per poder atendre, no? Ja sigui una àvia, un tiet, per poder acollir aquest infant. I ara mateix, digues, Eva, perdó. No, dic, nosaltres, de tots els acolliments que hem fet, amb 3 infants, dels que vam tenir casa d'urgència, doncs han acabat tornant amb la seva família biològica. I això també és molt gratificant com a família d'acollida, perquè dius, ostres, hem donat aquest espai de temps, o l'administració ha donat aquest espai de temps, perquè la família es pugui recuperar, pugui agafar un altre cop les regnes de la seva vida i aquest infant pugui tornar a casa seva amb el seu pare, amb la seva mare, o amb els avis, o amb els tiets, o amb qui sigui, però tornar a la seva família. Jo penso que això és molt important, no? Els que van en preadoptiu o en permanent també està molt bé, però, ostres, poder tornar a casa teva, i penso que aquí potser és l'èxit, no?, de les famílies d'acollida, dir, traiem aquest infant de casa seva perquè no hi pot estar, els hi donem un temps perquè es recuperi, el temps que calgui, i si realment ho aconsegueixen, poder tornar. Penso que és molt gratificant i és molt bonic. No? Clar, no? És un aprenentatge, també, eh? Sí. A mi m'agradaria saber quants nens ara mateix hi ha tutelats, quines són les xifres al voltant d'aquest acolliment familiar? En acolliment familiar, actualment hi ha 3.490 infants en acolliment de totes les tipologies. D'aquests 3.490, 857 estan en acolliment en família aliena i 2.336 en acolliment en família extensa. Del total de 8.803 infants tutelats a tota Catalunya. Per tant, es necessiten, clarament, famílies d'acollida. Sí. Perquè potser el primer en què pensa una família, no?, és en l'adopció, sobretot quan no es poden tenir fills biològics, oi? Però la família d'acollida, que no ens sentim a parlar tant, és la que més carències té, no?, en aquest sentit? Sí, totalment, perquè l'ideal és que qualsevol infant i jove pugui viure en una família i que això, a més, a nivell científic està demostrat, no?, que els centres i els recursos institucionalitzats fan una bona funció, però que el que és necessari un nucli familiar acollidor, amb persones sempre allà dia a dia, les mateixes persones, que puguin entendre, que puguin acompanyar, no? I això en una institució a vegades és difícil. Llavors es necessiten famílies. Clar, així que la idea és que no hi hauria d'haver cap infant menor de 6 anys, si no tinc mal entès, en cap centre institucionalitzat. Així és. Que es prioritza que els infants de 0 a 6 estiguin en família, però els infants de 7, 8, 9 també són petits. I lligant amb els infants més grans i els que encara estan... costa més de trobar famílies. Sí, i els que estan institucionalitzats, no hem parlat de les famílies col·laboradores, que és l'acolliment de caps de setmana i vacances. És a dir, per aquells infants que estan en centre, que per edat o per certes condicions no poden optar a una família acollidora, o també perquè no hi ha famílies acollidores per aquesta franja d'edat, que puguin gaudir d'un entorn familiar, no?, a través d'aquestes famílies col·laboradores. Que el que suposa és això, el temps que tu puguis disposar per poder atendre un infant que està en un centre, doncs ja sigui cada setmana o cada 15 dies, el que tu puguis dedicar per poder obrir les portes de casa teu. Perquè potser, ara estic fent una suposició, potser hi ha la idea, tu deies que ara es prioritzen els menors de 6 anys i tu deies, Eva, que sovint s'obliden els de 7, 8, 9, 10. De 0 a 6 perquè estem parlant d'edats molt tempranes i doncs que els nens s'estan formant també, no? Però després són aquests infants que potser els
es relacionen amb unes altres problemàtiques, que és més complexa tot. Això és així, no és així, hi ha maneres de donar-li la volta per trencar aquesta imatge, aquesta idea. Home, l'experiència és el que ens diu és això, no? Quan venen les famílies i quan parlem durant els processos de valoració sobre quina franja d'edat veus, doncs a partir de 6 anys costa, però per aquesta mirada de a més anys, més repercussió hi ha en el seu desenvolupament, no? Més problemàtiques, més dificultats, i això costa de trencar. També és cert que cada vegada més ens arriben famílies amb fills, i això no ho he dit abans, els fills propis d'una família sempre hauran de ser més grans que el fill acollit. Llavors ens arriben famílies joves, no joves, però amb infants petits, amb el que sempre estarà condicionat l'acolliment a aquesta franja d'edat més per sota de l'infant. Llavors, com a família, de vegades sembla que si és un nadó o de 0 a 3 serà més fàcil, no? Perquè, esclar, si és un nadó, acaba de néixer, però aquests nens acaben de néixer, però durant l'embaràs han viscut coses i han viscut situacions, encara que sigui dins de la panxa de la seva mare, que això també surt. I tu pots tenir a casa un infant d'1 mes, 2 mesos, i plora tot el dia i tota la nit, i no hi ha manera de calmar-lo, i no saps què li passa. I això és fruit de tot el que ha viscut. En canvi, potser t'arriba un nen de 4 anys i dius, ostres, doncs mira, és una mica més fàcil, no? Això depèn de cada infant. A vegades no és tant l'edat, sinó el que ha viscut l'infant aquest, no? Tant sigui durant l'embaràs com els primers mesos o els primers anys de la seva vida. Llavors la cosa és que, en el nostre cas, els nens que hem tingut nadons, doncs bé, molt bé, els veus que estan feliços, però llavors infants que han arribat a casa amb 2 anys o amb 3 anys, i els primers dies dius, buf, no sé si ens en sortirem, perquè, esclar, venen d'unes vivències, d'unes històries que dius, no t'haguessis imaginat mai que un nen de 2 anys pogués arribar a fer això, o a dir-te això, perquè a vegades et surten amb històries que dius, Déu-n'hi-do. Però llavors quan marxen i dius, home, l'hem tingut a casa 1 any, 2 anys, el canvi que han fet, clar, amb un nen d'aquestes edats el pots veure molt més, i els veus que estan agraïts i que el record que en tenen d'haver estat a casa doncs és un record bonic i que, ostres, veus que els hi ha servit, no? Que potser és més complicat com més grans, però bueno, quan són petits tenen altres històries. Sobretot perquè els hi serveix el poder viure i el poder trobar, el poder tornar a confiar en un adult. Exacte. Això és el que fa la família acollidora, és restaurar aquesta part, no? I llavors, si han de fer el procés, ja sigui de tornar amb la seva família d'origen o amb una altra família acollidora, donen aquesta base de poder vincular, no? És donar-los, el que deia abans, una fortalesa, uns valors, una estimació que potser fins ara ells no ho havien viscut. Clar, hem viscut el cas potser d'algun infant en què aixeques la mà per dir una cosa i el nen fa així. Si el nen fa així quan tu aixeques la mà per saludar o per cantar, vol dir que aquí hi ha coses que no han anat bé. Llavors, a poc s'han d'anar relaxant, han d'anar agafant confiança, i això, costa, però és una tasca bonica. És una parentalitat terapèutica, al final, que fan les famílies acollidores, perquè és interpretar aquelles conductes, que hi ha darrere de la conducta d'aquell infant que en aquell moment t'està fent així, o te contesta d'una manera o te desafia. Doncs és poder interpretar i veure què hi ha més enllà, per poder donar la millor resposta i acompanyar-los. Però ja, ara per acabar, Eva, tu ets família, o sigui, mare de família d'acollida, no només una criatura. No. Nosaltres ara en aquest moment tenim un infant que té 7 anys i ell va arribar a casa amb 2 anys i ara ja n'ha fet 7, o sigui, ja fa dies que és a casa. Sí. I ell, clar, és permanent, no? És l'acolliment permanent. I mentrestant van passant urgències, que ell també les està visquent. I això per ell també és molt enriquidor, perquè ell sap que nosaltres no som els seus pares, que l'estimem moltíssim i ell se sent com un fill nostre, perquè a vegades ens diu coses que és com, a veure, tu te'n recordes? Clar. Perquè ell viu el nostre dia a dia i ell es considera fill nostre. I mentrestant doncs, van passant urgències i ell ho va visquent. I jo penso que això és molt enriquidor per ell, pels infants que van venint a casa i per tota la família en general. Bueno, ell se sent segur amb vosaltres i sap que no sortirà d'allà. Ell quan arriba un infant sap que marxarà, que l'altre marxarà, però ell no. I a vegades ho diu, que marxarà, sí, ell marxarà, però tu aquí. Saps? Això li dona seguretat. I, Eva, també cal recordar aquesta part satisfactòria, que sí que n'has fet esment en algun moment, però, ostres, d'aquesta satisfacció, de com vosaltres us sentiu com a família pel fet d'estar contribuint a la societat i en aquest cas als vostres fills d'acollida. Des de casa ho vivim amb molta il·lusió. És una joia,
És un goig poder donar l'oportunitat a tots aquests infants que haurien d'estar doncs, en una institució que durant aquest temps puguin ser a casa, puguin ser feliços i puguin ser uns nens com qualsevol altres. No? I jo, des de la nostra experiència com a família, engresco a la gent que té aquesta inquietud o que potser diu, ostres, què és això de l'acolliment? Que s'informi i que si veuen que realment ells són capaços i que els engresca la idea, doncs que es posin en contacte amb la ICIF, perquè és una cosa que jo sempre dic, no és fàcil, però és molt bonic. I una de les... O sigui, anar a buscar informació a les ICIFs també està molt bé, però conèixer famílies d'acollida encara està millor, perquè som els que realment ho vivim el dia a dia i tenim l'experiència i la podem compartir i això també enriqueix moltíssim. Moltes gràcies. Eva, monoparental també? Sí. També, Al final, una persona adulta major de 25 anys, qualsevol tipologia de família, que avui som diversitat de famílies, i el que he comentat abans, dels requisits. Llavors, que necessiten informació, poden adreçar-se a nosaltres, a la ICIF d'Infants i Família aquí a Girona o a Barcelona, que en tenim altres serveis, o també a la pàgina de la Generalitat, a l'ICA. Poden trucar i poden demanar informació. I també volia dir que hi ha l'Associació de Famílies de Girona, la FA, que, com bé diu l'Eva, que està bé conèixer el projecte a través de les famílies. I a partir d'aquí, d'una sessió informativa, doncs els explicaríem en què consisteix, com han de fer tot el procés de sol·licitud i animar-les perquè és molt necessari. Sí, que és molt necessari perquè és el que tu deies, no? Que avui dia encara hi ha una vintena de nens menors de 6 anys pendent de poder estar en alguna família d'acollida. Moltíssimes gràcies, Eva, pel teu testimoni, per la feina i per la implicació. I a tu, Susana, també, per la teva part. Moltíssimes gràcies a les dues. Aquí deixem el videopodcast d'avui parlant d'acolliment familiar, però tornarem amb un altre capítol de veus que acompanyen una iniciativa de plataforma educativa.